bones a totes, jo soc la Lídia Mangajé, creadora de contingut de manga i anime en català a les xarxes socials, i avui, en el marc del 29è Manga Barcelona, tinc el gran honor d'entrevistar Tokyo Genso, que és l'autor del qual Tomodomo ens va publicar l'artbook El arte de Tokyo Genso. Aquest autor ens presenta a través de les seves il·lustracions unes ubicacions de la capital japonesa en un futur fantàstic. I ara sí, sense més de dilació, el primer és agrair tant a la Nina de Tomodomo com a Tokyo Genso que em permetin fer aquesta entrevista. Tokyo Genso sama wa kono interview domo arigatou gozaimasu. Sabem que després d'estudiar Economia vas fer un curs de Belles Arts i que et volia preguntar sobre com van ser aquestes primeres experiències amb el món laboral després d'acabar aquest curs, si va ser molt difícil poder-te incorporar en aquest món en el que no havies tingut contacte en principi. Tokyo Genso sama wa 最初経済科大学で経済部学部でその後で美術を勉強しましたね。その後でもう就職してその時のことをちょっとお伺いしたいんですけど、就職するのは難しかったかどのような経験でしたか？私が経済学部で大学で経済を勉強してましたけれども、実は全然大学には行ってなくてほとんど旅行したり絵を描いたりする日々だったんですね。それで就職っていう時になって、どうしようってなって、そこから本気で絵をちょっと学校に通って勉強したんです。でそれでもやっぱり、芸術家として生きていくのは日本ではやっぱりちょっと大変なんですね。なので、それまでのデッサンだったり油絵だったりをそのアニメの会社に持ってったんです。それでじゃあちょっとこのアニメの仕事で勉強してみましょうって言ってもらって。でそこから本格的にアニメの背景を勉強しながら仕事としてやっていく日々だったんですよね。Bueno, com ja has dit, jo vaig estudiar Economia, però la veritat és que no estava massa centrat estudiant, sinó que em passava més els dies viatjant i dibuixant i realment no era el que m'interessava. I després, quan va ser hora de buscar feina, vaig pensar que no volia treballar en aquest sector i aleshores vaig decidir estudiar Belles Arts, que era el que més m'agradava. Però jo no vaig estudiar per dibuixar aquest tipus d'il·lustracions, sinó que vaig estudiar pintura a l'oli i quan vaig haver de buscar feina em vaig trobar amb un problema, que és que és molt difícil poder viure de ser artista al Japó. Aleshores vaig intentar canviar de perspectiva i el que vaig veure que sí que hi havia oportunitats de treballar com a dibuixants de fons d'animació. I bé, el que vaig fer és que vaig provar sort, vaig presentar-me a una empresa, em van acceptar i no era el que havia estudiat i em va tocar, mentre treballava, anant aprenent sobre la marxa mentre aprenia com es feien aquests fons d'animació. I una pregunta per curiositat. Ell comenta que en matemàtiques era l'assignatura que menys li agradava. Com va acabar fent Economia, si era aquest el cas? 本のQ&A でTokyo Genso様は一番苦手な科目は数学でしたよね。それでどうして経済学部にしましたか？本当にね、その時はね、将来何になるとか、決めてなくて、とりあえず親からは大学を出なさいってこういうふうに言われてたんで、僕はちょっと付属の高校から大学に行くような、なんていうの、エスカレーターの付属の高校だったんでね。で僕の成績で行けるところが経済学部だったっていう、もうそれだけの理由です。La veritat és que va ser per la pressió dels meus pares, que volien que anés em van dir has d'anar a la universitat, i jo vaig estudiar en un batxillerat que tenia connexió amb una universitat. Al Japó és comú que hi hagi alguns centres de batxillerat que siguin de la mateixa
no sé si de la mateixa empresa, bueno, que tenen connexió amb una universitat i que si estudies allà és molt fàcil, és més fàcil entrar en una universitat. I amb les meves notes que tenia, pel que em donava a fer era per fer economia, que no és que m'interessés, però bueno, havia d'anar a la universitat i amb la nota que tenia doncs era el que tocava. Relacionat amb la feina també, comenta que participa, que treballa a videojocs i alguns animes, i volia preguntar-li quin era el que més li havia agradat o el que més il·lusió li havia fet fer. また仕事関係の質問なんですが、東京幻想様はアニメとかビデオゲームとかの仕事をしましたが、そのアニメとゲームの中一番楽しかったプロジェクトは何かありましたか？僕はやっぱり一番心残ってるのは本当に一番最初にアニメの会社に入って先輩からいろいろ怒られながら教えられてやった、鋼の錬金術師っていうテレビアニメですね。それの背景に携わったことが本当に僕にとっては心にすごく残ってます。El que recordo així amb més carinyo va ser el primer projecte d'anime el que vaig treballar quan vaig entrar en aquesta empresa i amb els meus senpais, amb els meus col·legues que tenien més experiència, que s'enfadaven amb mi mentre m'ensenyaven, i va ser Fullmetal Alchemist. Que el coneixes? Sí, doncs que va ser molt dur perquè encara em faltava pràctica i havia d'aprendre molt, però va ser el primer anime en el que vaig treballar i són uns records que els guardo amb molt de carinyo. I relacionat una mica amb el que més li va agradar, si hi ha algun que a ell li agradaria, en el que li agradaria treballar, si hi ha algun que li faria com a especial il·lusió. 何かこれから書きたい参加したいアニメとかゲームとか何かありますか？特にあんまないかなどうしようか。自分のね、もう私はその自分のオリジナルの、作品をこれからどんどん書いていかなきゃいけないので、それに集中していきたいなとは、東京幻想の絵をね描いていくのに集中していこうとは思ってるんですけども、やっぱりそれだけじゃ生きていけないというか生活はできないんで、来る仕事を受けるっていう感じの立場ですね、今僕は。Per mi la feina en projectes d'animació de videojocs m'ho prenc més com una feina, i el que m'agradaria continuar fent a partir d'ara és el meu projecte personal, que és el de Tokyo Genso. M'agradaria continuar dibuixant les meves pròpies il·lustracions, però això no és suficient per poder menjar. Per això he de continuar fent també feines relacionades amb animació i amb videojocs, però m'ho prenc més com una feina i les meves il·lustracions pròpies, sí, com una cosa que vull fer jo. Sí, Tokyo Genso Sama sent que ha influenciat altres artistes amb el seu art. Si sap d'algun artista japonès que directament l'he dit, em sento completament, la meva feina, et vaig veure una obra teva i vaig flipar, bàsicament, i vaig voler dedicar-me a això. Vaig veure que era com l'estil que a mi m'agradava i amb el que jo em sentia representat. Tokyo Genso Samaは他のアーティストに影響を与えたことがありますか？例えばどこか他のアーティストが来て、私は東京幻想様のおかげでアーティストになりたくて東京幻想様の絵が好きで、私もこのようの絵を作りたいなと思う。それがありましたか？そうですね、僕も10年以上こういうことをやってて、そうやってたくさんの人からありがたいことにそういう話を聞きます。で、特に僕が始めた頃は SNS でもすごいちょっと話題になったことがあったりして、で当時まだ中学生とか小学生であったぐらいの子が最近僕がサイン会とかねやってる時に来てくれて、先生に憧れて絵を始めましたって言って、今はプロでやってますみたいな話もしてくれるんでね、すごい嬉しく思ってます。
La veritat és que jo porto dibuixant ja 10 anys i en aquests 10 anys he tingut la gran sort de que hi ha hagut persones que han vingut a les meves sessions de firmes i m'han comentat que els he servit com a inspiració. Sobretot quan vaig començar a publicar la meva obra a les xarxes socials, va haver un moment que es va fer bastant popular i la va veure molta gent i aleshores quan feia les sessions de firmes em venien estudiants de primària, de secundària, dient que volien ser artistes i ara, després d'aquests anys, hi ha hagut alguns que s'han convertit en professionals i que estan treballant també d'il·lustradors. Que guai! Jo, per exemple, no sé si ell coneixerà l'obra, te diré el nom en castellà, després intentaré dir el nom en japonès, però no estic cantant la meva pròpia lletra, així que... Jo, per exemple, a No te metas con el club de cine és una obra que a mi em recorda... Sento que té com moltes influències de Tokyo Genzo, sobretot en els primers capítols surten paisatges molt similars del que ell ens està representant. このアニメの主人公は背景を描く女の子で、多分もしかしてこのアニメを作った人は東京元素様の影響を受けたかな。なんか雰囲気が似ています。でもさっきの話でavanzadit que yo no conec aquesta obra, no l'he vista encara, però no he participat en ella, per això que jo no he tingut res a veure. No, jo parlava d'influències, que sentia que... もしかしてこの作品を作った人、東京元素様の影響を受けたかもしれません。I canviant una mica de tema per fer una mica més distès i més després d'aquest moment estrany, comenta que li agraden molt els cotxes clàssics i que fins i tot en té un parell. Quin és el seu model preferit? 東京元素様はクラシックカーが好きで、あとクラシックカーも持っていますね。一番好きなクラシカルカーはどれですか？いや、憧れる車はもうたくさんあって、まあとても高かったりして手に入んないんだけども、ブガッティとかはね、かっこいいよね。ブガッティ知ってますか？I que hi ha molts cotxes que m'agraden, però hi ha un en especial que és molt car i que no me'l puc permetre, però m'agrada molt el Bugatti. I ara us l'ensenyarà que el deu tenir aquí. Bugatti はかっこいいね。Bugatti. T35. T35. Bugatti T35 deu ser el model. Jo és que no sé molt de cotxes clàssics, però li agrada molt aquest model. 5億円ぐらいしますから今買える。 Algun dels que hi ha il·lustrats és el seu cotxe? ここにイラストに出る車、東京元素さんも持っている車が出てきますか？僕はね、フォルクスワーゲンのビートル乗ってるんで。Jo tinc un Volkswagen Escarbat. Un Beetle. これの後ろの方にも書いてあるけど。Al final a les preguntes sí que hi ha una foto a la part de preguntes i respostes. ビートルのAquest, l'Escarbat. ベスパも持ってます。 I tinc una Vespa també, una moto Vespa. Que guai. I també relacionat amb aquests hobbies que té, aquí a l'entrevista podem llegir que va muntar una banda de música de la que era el cantant, si no he llegit malament. Quin tipus de música feien? Q&A でまた他の趣味が出てきてバンドもやっていましたね。バンドね。そうバンドの歌手でしたね。そのバンドの時どのような音楽弾きましたか？この時はとてもイギリスのロックンロールみたいな、ブリティッシュロックンロールをやってて、モッツとかそういうカルチャーが大好きで、まあスクーター乗ってみんなで遊んで、夜はライブやってみたいな、そういう。Sí, que vaig fer rock and roll britànic, que m'agradava molt, i bueno, doncs de dia anava amb el scooter, amb els amics, i després de nit tocàvem junts i era molt divertit.
coi. Tornant relacionat amb la feina, sé que treballa molt en digital, però alguna vegada per nostàlgia li agrada tornar a agafar pintures i el llapis i paper? また仕事の話なんですが、いつもイラストをデジタルで描いていますね。でもいつかまた絵を油絵で何か描きたくなりますか？そうですね。やっぱり僕はいつかはそういうアナログの、絵を描きたいなと思ってますね。また、将来的にはね。Sí, la veritat és que sí, algun dia m'agradaria tornar a fer alguna cosa en tradicional també. I volia preguntar una mica quines són les seves principals influències. Sí que parla de La illa en el cel, d'Estudio Ghibli, però no sé si hi ha alguna altra influència que tingui en el seu treball, algun referent que ell mateix hagi tingut. 影響について聞きたいんですが、Q&A で読んだのはラピュタ、好きで、それ影響になりましたが、他のなんか作品が何かありますか？そうですね。東京ゴッドファーザーズっていうアニメの映画があります。知ってます？東京ゴッドファーザーズ。知っていますけど、今スペイン語バージョンhi ha una película que es diu Tokyo Godfathers en castellà, en català no sé com es diu. Crec que és igual, crec que és Tokyo Godfathers. それはね、東京の新宿とかそこらの風景が新宿か知ってる風景がいっぱい出てきて、でそれがこうアニメでの背景でこう見た時にとても感動して、知ってる風景だったからとても感動して、こういうのを描きたいなって思いましたね。En aquesta pel·lícula surten paisatges del barri de Shinjuku a Tòquio i a mi és un barri que tinc a prop i que conec molt bé, i quan vaig veure aquests paisatges em vaig emocionar molt i vaig pensar que m'agradaria fer una cosa semblant jo també. Que xulo. I parlant d'influències, 私も大好きです、この映画。新海誠さんの君の名はとか、東京の街が出てくる。でもそれはすごく最近の作品で、昔はあまりなかったんですよね。10年ぐらい前はそういう東京の街、リアルな街の風景が綺麗な絵でアニメでね出てくるっていうのはなかったから、その時は本当感動しました。També volia destacar la pel·lícula de Makoto Shinkai, Your Name, que és una pel·lícula també que apareixen paisatges de Tòquio dibuixats de manera molt detallada, i fa 10 anys no hi havia tantes pel·lícules que tinguessin aquest tipus de paisatges i tan ben dibuixats, tan detallats. Quan vaig veure Your Name també em vaig emocionar molt. Que guai. I volia preguntar-li si alguna vegada s'havia pensat fer una col·laboració i si s'ho ha plantejat, amb qui li agradaria fer? Somiar és gratis, no cal que sigui qui més li agradaria. もしいつかどんなアーティストとも一緒にどんなアーティストでも大丈夫です。誰かとコラボできたら何か有名なコラボがありますか？それは僕は昔からね、宮崎駿先生にはすごく憧れてたから願書もジブリにね願書を送ったこともありますけれども、やっぱり永遠の憧れですね。少し何か関われたら本当は嬉しいけど、怒られるかもしれない。Desde siempre he admirat moltíssim a Hayao Miyazaki i de fet vaig enviar alguns dels meus treballs al Studio Ghibli, però no va sortir cap feina i algun dia m'agradaria treballar amb ell, però seria molt dur perquè m'imagino que s'enfada bastant i que és molt dur, però somiar es pot somiar, veritat? Sí. Un dels teus últims treballs ha sigut Revision, on es tracta el canvi climàtic a través de les teves il·lustracions, i volia preguntar si ell a través de la seva obra també vol com conscienciar una mica sobre el canvi climàtic. 東京元素様の作品で地球温暖化のことをなんか他の人に話題になってほしいとか、そのについて作品作りたいんですか？そのつもりがありますか？私自身はそういったような
作品のメッセージっていうのは考えてないんですよね。ちょっと待って僕自身は、そういう、地球温暖化とかそういったメッセージっていう社会的なメッセージっていうのは僕は本当はないんですね。だけれども見る人によってはそういうふうな捉え方をしてくれる人もたくさんいて、そういうところでお声仕事の依頼お声掛けしていただくことも多々あるんですけれども、僕自身はそういうふうなオファーを受けてやってるからなんていうのかな、その作品のメッセージとしては強くは出していないんです。ただ本当に気持ちはあるんですよ。温暖化とかなんていうのかな、地球の環境がどんどん悪い方向になっていくってことに対してはすごく心配はしてますけどね。だから共感できる部分もたくさんあるんで。Sí, yo la verdad es que cuando creo las nuevas obras no pienso en transmitir un mensaje social o un mensaje político, simplemente me prendo como una feina y trabajo sin pensar más en que si transmiten un mensaje, pero soy consciente que las personas que les ven pueden interpretar muchos mensajes. I jo no m'ho plantejo tant, és a dir, no vull fer activisme amb la meva obra, però sí que és un tema que a mi personalment em preocupa i en el que penso bastant quan miro les notícies i miro com està el món actualment. Sí que penso bastant en la situació, en el canvi climàtic i en la situació de la Terra. I ja les dues últimes preguntes. La primera seria com, a banda de Tòquio, podem veure que ha estat il·lustrant altres ciutats com Kyoto o Osaka. Podem esperar més endavant algun artbook o alguna exposició que vingui relacionada ja amb aquesta frontera fora de Tòquio i ja com més sigui Japó, per exemple? 次の質問は作品の舞台についてです。今までは東京も描いて、そして他の町も京都とか大阪なども描いていて、これから他の日本の舞台も描いてみますか？そうですね。これから再来年に、大阪万博っていうのがあるんで、それに向けてちょっと今大阪を、盛り上げたいと思ってて、大阪をいっぱいこれから描きます。来年は大阪を描きます。はい。De aquí a 2 anys hi haurà una exposició universal a Osaka i coincidint amb aquesta exposició a Osaka, últimament m'estic centrant molt en aquesta ciutat i l'any que ve vull treure un nou llibre que siguin tot d'il·lustracions d'Osaka perquè vull animar la ciutat i vull que d'alguna manera també aportar per animar aquesta exposició d'Osaka. Que guai. I una mica relacionat amb això que li havia preguntat de Japó, hem vist que està gaudint molt de la ciutat de Barcelona i que té alguna il·lustració de Pisa. Podem aspirar a que més endavant hi hagi, potser no Tokyo Genso, sinó Sekai Genso? 今東京元素様はバルセロナなんか楽しんでいるみたいで、あとイタリアのピサアートのイラストも描いていて、これから他の国も描いてみますか？いつか世界元素を描くつもりがありますか？そう大阪は来年やって、その後はちょっと世界元素をやれたらいいなって思ってます。L'any que ve treuré el llibre d'Osaka i després d'aquest llibre sí que m'agradaria fer un llibre ja mundial d'il·lustracions de diferents països del món. Com comenta que viatjar li agrada molt, em sembla com un bon tàndem entre una afició i una altra afició que vol convertir com en la seva feina. 東京元素様は旅行が好きですから、その旅行と絵を合わせたらなんか完璧な合わせになるかな。そうそう。だからもしスペインの皆さんがこう手に取っていただいて、なんか少し興味をいっぱい持ってくれるんだったらスペイン元素も
なんかもうちょっと頑張ってスペインのいっぱい書いてみようかなと思いますけど。A partir d'aquí també, si veig que als lectors d'Espanya els agrada el meu art i si us animeu i compreu aquest llibre, potser d'aquí endavant podria fer un Spain Genzo també. Sí. Bueno, depèn de com vagi aquest llibre, però a mi m'agradaria molt també fer un que sigués... もしみんながね喜んでくれるんだったらちょっと一冊出せたらいいなと思いますね。 Sí, sí, si a vosaltres us agrada el meu art i m'apoyeu, jo també m'agradaria molt fer un que sigués tot d'Espanya. Daisuki. Doncs això seria tot. Moltíssimes gràcies. Arigatou gozaimasu. Moltíssimes gràcies, de veritat. Moltes gràcies.